Engresca't, una sèrie de Berti Iau. Tenim moltes històries mitològiques a Catalunya. Una d'elles naix entre la relació que hi havia entre els éssers més temuts de la península, els humans i els llops. Un seguit de llegendes i faules que han portat els llops a convertir-se en éssers completament desproporcionats. La temor i respecte cap a aquestes criatures sempre ha desembocat cap al rebuig, però a la vegada cap a l'admiració. I és per això que dintre d'aquestes llegendes podem trobar l'encreuament entre llops i humans. Avui hi ha un llop que s'està menjant a la gent del poble. Els mateixos habitants hauran de triar a qui maten mitjançant votacions. Si no troben l'assassí, moriran i, per tant, perdran. Hòstia. No hem tingut temps ni de presentar-la, però Ingrid eliminada. Vale, jo crec que l'Arnau no ha sigut perquè estaria feo. No sé si és una tècnica per guanyar immunitat, però crec que no. Que hagin matat a la meva parella doncs no és agradable, la veritat. I és algo que no m'esperava, perquè ja que veníem a jugar junts, doncs diem, hòstia, hi haurà així guerra, xitxa, i vulgues o no tindre un aliat dins de tota esta rotllana. Encara que no puguem parlar entre nosaltres, són dos vots de cara al contrari. Jo trobo que ha sigut Arnau pel fet de llevar-se la culpa, de que no sospitem d'ell, perquè... Pues això. Tu pensa que si faig això després me maten a mi, no? Si la meva parella és el llop i em mata, ho deixem. O sigui, confio en l'Arnau, no. També has de pensar que la teva parella te coneix més que ningú, per tant, ella també te coneix a tu i potser... No? Matar-la en ella estàs evitant que et descobreixi a tu. M'ha costat de pillar, eh? Bueno, que també ara si matem Arnau estaran els dos junts, vull dir que... Ho tens clar que s'ha de matar Arnau? Si matem... Ets el llop? O... Si matem en ell, se podria considerar un crimen passional? Jo, sincerament, crec que l'amor guanya el poder del llop, així que crec que el Jordi és un candidat bastant perfecte, perquè ha anat molt ràpid. Sí, jo també penso que ara, a la primera ronda, potser no l'hagués matat, perquè hi ha lo suficient com per no... com gent com perquè no triïn a tu perquè sí, i penso que a la primera no l'haurà matat. Jo penso que ha sigut Arnau. S'ha vengat. I me decanto més per l'altre costat. Jo trobo que està per anar en aquell costat perquè el llop ha matat algú de prop per a no cometre l'error de la prova que el llop ha matat els d'enfrent. Llavors ha matat algú de pel costat. Està o entre ells dos... Fàcil d'assenyalar. No, Berti penso que tampoc, perquè sent un vídeo... És que ningú ho dic que puc ser jo, eh? No, però jo ja ho dic perquè sent... No hi ha debat, Cristina, no obris cap debat perquè ningú digui que sóc jo. Però sent un vídeo per a les teves xarxes socials, raro seria que tu fossis el llop. Llavors jo ja te descarto. Seria molt estrany, sí. Crec que no és el Berti, tot i que aquest discurs t'acusa més de lo que t'ajuda, company. Però també és veritat que jo estic bastant d'acord amb el que ha dit la Cristina, tot i que sabem que és bastant bona a nivell d'enganyar. Abans ens ho ha explicat el Cristian, que enganya molt bé. El que vull dir és que sí que estic molt d'acord amb l'argument que ha fet servir ella, de que ell ha anat molt ràpidament a expulsar-se. O sigui, com a ajudar algú altre, i això ja et fa com que jo també puc ser sospitós si el salvo, no? Bueno, no ho sé, també té números. I és molt intel·ligent, aquest xaval. Jo crec que la Cristina no és... O sigui, jo no vull ja buscar qui és perquè se'm dona fatal, vale? Però ella no, jo crec que no és perquè no he jugat mai, i llavors és una estratègia molt rebuscada votar a la mateixa persona que... En plan, votar una persona com tan pròxima, potser. O sigui, jo he vist com la filosofia del llop del triangle. Hi ha diverses persones que no han parlat i estan aquí mirant i observant. I Comencen les primeres votacions. Votaria Jordi. Jo trobo que la idea del crimen passional m'agrada, així que... Jo estic en la Paula i voto Arnau. Pues jo en este últim comentari i en la risa esta... Jo voto per ella, que em recordo com li diuen, però ella. Jo, com que no sé qui votar, crec que votaria algú que crec que ningú votarà, i així pues, no me la jugo. I voto tu. Ui, Mariona vota Cristina, no saben per què. Perquè no matar ningú. Jo, quan el Jordi ha atacat ràpidament a l'Arnau, de seguida he sospitat, així que em mato Jordi. Jo estic molt d'acord amb tot el que està dient Cristina, llavors. La Mireia també m'està fent com a d'allò, però per repartir una mica els vots votaré l'Eric, perquè m'ha semblat sospitós. Jo, sincerament, em fio d'aquesta zona perquè no he sentit masses passes i tot i que sospito molt d'ella perquè m'ha assenyalat quan clarament no sóc jo, segueixo votant pel Jordi. Jordi. Eric no ha dit res en tota la ronda esta i té molts números.
M'ha defensat. Vos equivoqueu. Jo segueixo votant a l'Arnau. Ai, Jordi... Jo seguiré pensant que és l'Arnau. 100%. Estic, però seguríssim. Jo no l'he matat perquè si ho hagués fet després hagués haver bronca. I a ella li agrada molt tindre la paraula i pues no... Si t'està agradant aquest vídeo, no t'oblidis de subscriure't i compartir. Vols començar tu o començo jo? També fa. T'aniries fora. Ell va molt de xulo, jo només vos dic això. Ell va molt de pujadet. Jo, amb el cor, sincerament vos dic que jo no sóc. Si em mateu a mi, vos equivocareu. Vull dir, de veritat vos ho dic. Sincerament penseu que mataria la meva parella. Sí. Pues jo us dic que l'opció està ara en que mos féssim pinya, que ho encarreguéssim un i que anéssim a pel llop de veritat. Jo en cap moment l'he acusat ara Jo vull i ell venjança. ha anat directament cap a mi. Comencen les primeres votacions. Jo després dels arguments que he sentit, mantinc el meu vot cap a Jordi. Jo és que el Jordi no el puc votar perquè és del meu poble. Llavors... No el puc votar i a més torno en ell. Així que, per no quedar-me en una cuneta, votaré Arnau. Jo la veritat ara estic una mica indecis, perquè trobo que l'Arnau, si li estan dilatant les pupil·les de Ferrato, això, jo que miro un munt de pel·lícules de licàntropos, és sospitós. Però l'altre, la barba, cada vegada la té més llarga. Llavors, no sé qui, però continuo dient que és Arnau perquè té tota la pinta. S'ha defensat, jo crec que és ell. Jo és que veig en ella molt nerviosa. Trobo que estàs fent gestos molt nerviosos i ella també. Llavors jo estic entre elles dos. Me sap mal perquè són dones i no voldria haver d'acusar una dona, però mantinc el meu vot d'abans. Jo, com que segueixo sent igual d'indecisa que sempre, votaré a Cristina. Jo no em fio gens de l'Arnau, però és que no m'ho puc creure que l'hagis matat. Llavors, el Jordi ha fet com un somriure així, en plan, no sóc jo, us ho juro, jaja, sí que ho soc. Llavors, em sap greu, Jordi, et mato tu. És que clar, jo abans he votat una cosa i a més és que clar, llavors no sé, però sí que és veritat que, a veure, el crimen passional ven. Mantindré per no mullar-me, Eric, em sap greu, no crec que t'eliminin. Jo segueixo creient en l'amor i penso que si hagués matat a la seva parella, avui li tocaria dormir al sofà i ningú vol això, així que voto al Jordi. Sempre defensaré l'amor. Jordi. Jordi per a salvar-me, òbviament. Pues jo voto l'Arnau. Me n'alegro molt que haguéssiu votat a Jordi perquè òbviament, és el llop. Està clar. Ets el llop. Serà Jordi el llop? No m'ho puc creure. Que vos equivocaríeu, però bueno. No es pot luchar contra l'amor, que diuen, no sóc el llop. M'han acusat falsament, han decidit salvar l'Arnau, que trobo que era el llop de veritat, i que ell ha matat a la nòvia per tirar-se les culpes fora i que no sospitessin d'ell, però bueno, què hem de fer? No sé si m'han vist més dèbil que els altres, han anat a la part dèbil, m'han vist com un oponent dèbil, llavors m'han anat tots a per mi. Diuen, no, com no parlo molt, doncs diuen, este no es defensarà. I comença la ronda 2, a veure qui matarà el llop. A Cristina. Un altre crim. Han tornat a trencar una parella. Això és un crim És passional. una cosa. Una persona que li agrada destruir parelles. En sou conscient. Ha de ser algú que no cregui gens en l'amor, que li agrada destruir parelles. Jo crec que pel mateix motiu que el crimen passional ha matat a la de davant i després ha matat a la nòvia perquè no fos la primera. Ui, està acusant a Christian, Llavors, és molt fàcil matar la de davant i matar la nòvia per no sospitar. Així que jo me decanto pel Cabero. Continuo dient que és l'Arnau, però segur, perquè jo estic clar que no he sigut i m'han deixat sense parella, esta nit no sé què farem. Però bueno, l'Arnau ho tinc claríssim que és ell. Vull dir... Ara entens com me sento, no? Ara que mos han destruït les parelles, anem a descobrir qui ha sigut. Respecte al que acaba de fer Arnau ara mateix, s'ha notat claret que perquè no li venguen lo plomero i que siguéssim agarrat a la Cristina, però tinc claríssim que això és una estratègia d'ell. M'has fet canviar d'opinió i estem caent tots els del sud. Ai, que acusa els I tota esta pixapins. penya que tenim davant se coneixen i no ha mort ningú. Estic tranquil, no estic acusant molt i pot ser que sigui fred, ho he de dir. Això és fred, tinc les mans congelades i ho pot comprovar qualsevol persona, sí o no?
Fa fred. L'única persona que s'ha queixat del fred ara mateix, qui sent fred? Los vampiros i los homes llop. No. O sigui, no ho sé. Jo crec que nerviosos ho estem tots aquí, ara mateix. Per altra banda, o sigui, a mi em sembla molt sospitós que crec que la Cristina coneix molt el Christian i el Christian l'ha tret de davant molt ràpid. Podria ser, no ho sé. No et vull tornar a atacar perquè t'he estat atacant tota l'estona abans, però l'Arnau també em sembla molt sospitós perquè està buscant tota l'estona aliats, en plan, no em mateu, perquè, o sigui, com buscant aliats perquè ens sentim malament de matar-lo. Saps com? Intentar abans amb aquesta gent d'aquí, ara amb el Christian... Jo volia fer una aclaració, crec que has mirat poques pel·lícules perquè els licàntromos tenen calor, no tenen fred. Això són els vampiros. Se n'ha d'anar una persona nortenya i la persona més Berti, indicada vota Eulàlia, sí, jo estic bastant despistada també perquè me sembla bastant sospitós. Però és que los del nord... Un altre vot cap a Eulàlia. Jo ho sento molt perquè hauria de poder a la part del sud, però continuo pensant que és Arnau. Cap a Arnau. Crec que és l'Eric. Jo estic molt despistada i diré l'Arnau, però amb pocs Laia arguments. vota Arnau. I jo la veritat és que com que només ha acusat i ningú l'ha acusat a ella, diré la Paula. Jo descarto els de la parella que queden perquè segueixo creient en l'amor. Per demostrar que sóc del poble, decideixo votar la Laia amb la teoria del triangle. Buah. Estava dient molt ràpid, votem perquè ningú l'ha acusat. Blai. Cru, He estat a punt d'eliminar-me les 2 rondes i la gent se pensa que sóc jo, però jo si busco aliats és per a la veritat fer venjança, perquè no pot ser això. I tot el sector del Blai, l'Eulàlia, sempre que els hi toca votar, intenten desviar els vots per a no buscar-se enemics. Jo trobo que ara tiraré més per allà. Dins d'aquest sector, entre el Blai i l'Eric, l'Eulàlia les mata callant. Està allà al mig que no diu res i l'amor ho podrà tot. Buscarem venjança, ja us ho dic. Hi haurà show.